Anita, tothom. Salam alaikum. Així no està. Bona nit a tothom i gràcies per estar aquí i aquestes hores amb nosaltres, per sentir el pregó de la festa de tardor. Abans ens voldríem presentar. Som tres dones, la Neus, l'Emília i la Suat. Cadascuna d'una entitat diferent, en composició, feina, fe i segurament també la manera de fer-la. Però totes tenen una finalitat en comú, treballar per la ciutat, per contribuir a fer de Sant Cugat un lloc ric en iniciatives, en projectes, un lloc on la convivència faci més enllà a la trobada per motiu de feina o d'esparjo. Nosaltres no estem aquí perquè som a títol individual i som perquè les nostres entitats, com totes les de la ciutat, tenen un paper important en la configuració de la ciutadania, entesa com a valor de les societats democràtiques. I també, per què no dir-ho, perquè som dones i reivindiquem el nostre paper i la nostra mirada específica. Mireu, quan vàrem seure juntes a pensar què dir, el primer que vàrem fer és llegir el manifest de la festa de la tardor d'aquest any. El primer a ressaltar és el lema, un lema tan ampli sobre el qual algú que en sabés més que nosaltres podria escriure tot un tractat. Equipaments i cultura popular per un Sant Cugat socialment inclusiu, diu el tema. Per veure si en traiem l'entrellat, vam seguir llegint tot el text i ens aturàrem en aquesta afirmació. Volem equipaments per fer activitat cultural. I més endavant, en aquesta altra. Una ciutat no s'acaba un cop posats els totxos. És un projecte que s'està definint permanentment, que ha de tenir voluntat d'incorporar-hi tothom. I finalment en aquesta, que per nosaltres és cabdal. A Sant Cugat en això tenim molt per fer. Voldríem començar recordant una anècdota que ens explicava un professor. Es refereix a una pintada, a un grafiti, en una paret de Lima que deia «Más promeses y menos obras». No estem acostumats a reivindicacions com aquesta. Normalment reclamem més obres. Però com bé diu el manifest, una ciutat no s'acaba amb els totxos. I per fer un Sant Cugat socialment inclusiu, cal orientar les promeses, les polítiques, cap al diàleg i la configuració de la diversitat. Els equipaments són elements claus per configurar escenaris urbans ben integrats, tant socialment com culturalment. A la nostra ciutat, però, una urbanització dispersa i escampada pel territori fa que el teixit social estigui fragmentat i estructurat en barris més enteses sovint com a illes independents que com a parts identificadores de la ciutat. Aquesta configuració té poc a veure amb la concepció de ciutat compacta tradicional, on la identitat s'ha generat a partir d'elements integradors com les festes majors, les tradicions locals i els elements comuns que formen part de l'espai públic. Aquests elements són realment difícils de construir en una ciutat dispersa i formada per canvis poblacionals que aporten diferents maneres d'entendre la convivència, la cultura i les tradicions. Caldrà, doncs, en aquesta ciutat, adaptar les polítiques públiques a aquest context definit per una urbanització dispersa i pels reptes d'una societat canviant, per acabar de fer de Sant Cugat una ciutat que no només sigui apta per ser vista, sinó també per ser viscuda, que permeti la convivència i l'harmonia entre tots els ciutadans. Conciliar els interessos de tots implica fer una planificació dels equipaments i polítiques de cohesió. És a dir, planificar equipaments vol dir apostar per una ciutat per viure, accessible i connectada, en la qual els usos dels espais permetin produir interaccions socials i millorin la condició material dels ciutadans. I a nivell de polítiques per la cohesió, cal en primer lloc educar-nos. Educar-nos en valors de convivència, en valors de pau. Això significa educar-nos en el respecte al pluralisme cultural,
trencant aquest sentiment de superioritat o de jerarquització entre cultures. En la igualtat i dignitat entre cultures, llengües i religions. En el respecte sense subordinació. En estar disposats a valorar l'altre. En definitiva, hem de saber trobar espais compartits entre diversos. Cada comunitat necessita trobar aquests espais, aquests acords sobre els valors compartits, per promoure un sentiment comú de pertinença entre diverses expressions identitàries i culturals. Com podem promoure un sentiment comú de pertinença en situacions ben diferents i fins i tot oposades, tant a nivell cultural com econòmic? Com podem promoure un sentiment comú de pertinença quan a la nostra ciutat en donant situacions de pobresa i de manca d'accés a les necessitats més bàsiques, sovint amagades. Voldríem fer una reflexió en veu alta. Totes recordem la seguida de la primavera passada i segurament totes recordem el comportament cívic dels catalans i els santcucatins. Verem ser capaços de reduir el nostre consum i contribuir al repartim equitatiu també a escàs. Ens hem de felicitar per aquest comportament, però al mateix temps hem de preguntar què ens va portar a tenir un sentiment tan responsable i solidari. No serà que verem veure les orilles al job, que verem ser conscients que la manca d'aigua arribaria a la nostra aixeta? Potser l'actual crisi econòmica tingui algun element positiu al far-nos tenir la mateixa actitud envers la pobresa i la injustícia social. Qui són els principals elements que atenten contra la cohesió social? Voldríem acabar aquest pregó explicant una part de la realitat santcucatinga, segurament poc coneguda per la majoria dels que són aquí. Volem aprofitar aquest espai privilegiat de la Festa de la Tardor per fer visible la situació de molts santcugatencs que arran de la crisi econòmica actual veuen o veuran deteriorades les seves condicions de vida. Com a ciutadans, a més d'acollir les persones que pateixen situacions carencials, tenim l'obligació de donar-les a conèixer i denunciar-les. Per això, en el marc del Dia Mundial per l'Erradicació de la Pobresa, Càritas va publicar un manifest al que ens volem sumar. Seria decebedor que des de les administracions es reduís la despesa social en moments que la pobresa i l'exclusió social augmenten i colpegen greument els sectors més vulnerables de la societat. Deplorem que la crisi econòmica causada per l'especulació i l'ambició de guanys immorals d'una minoria freni o anuli l'estat del benestar i arribi a retallar prestacions com les de la llei de la dependència. És intolerable que hi hagi una pobresa estructural coneguda i consentida per les administracions, amb pensions i prestacions per sota del llindar de la pobresa. Endurir els criteris per renovar les autoritzacions de treball de les persones immigrades que estaven treballant i a les quals la crisi ha fet perdre des de fa mesos la seva feina és afegir encara més incertesa i neguit a les seves vides. La situació actual està costant a Càritas cada vegada més santcugatencs que s'estan quedant sense feina i que cobren subsidis d'atur que no els permeten cobrir totes les seves necessitats. A gent gran, amb pensions petites, a qui el dia a dia cada vegada se'ls fa més difícil. A mares amb nens petits, el qui és complicat conciliar la vida familiar i la necessitat de treballar. A famílies que contreuen deutes en els seus pagaments d'habitatge, ja sigui de lloguer o de compra. A nombroses persones sense documentació per treballar i que ara, davant la crisi, se'ls fa molt difícil poder sobreviure. Davant d'aquest panorama tan decebedor, tenim l'obligació d'ajudar les persones a tirar endavant,